Com heu vist el videoclip, a la Susan Giorgi se li ha creat una imatge d'acord amb la seva personalitat i la música que interpreta. El creador d'aquesta imatge ha estat el dissenyador Andorra Flavio i nosaltres hem estat amb ell al seu showroom perquè ens donés alguna pista sobre el vestuari que lluiran la Susana i les coristes el dia de la semifinal d'Eurovisió. Hem apostat pel blanc. Primera, perquè creiem que és un color impactant, és un color molt fresc, és un color que sempre et queda bé. És un color que no... Imagina't que aquell dia la Susana no té molt bon dia o qualsevol cosa, i el blanc sempre et dona molta llum, et dona molta vida. El que passa que hi ha aquests blancs, que és l'únic que et diré, més o menys, aquests blancs ja aniran amb pinzellades de colors, uns colors molt xulos, que inclús podien deixar el blanc com en segon pla, saps? I llavors hi ha alguna sorpresa que tenim amb la Susan preparada, però això ja és cap amb el seu vestit. El que volem que sigui un... El que hem intentat buscar un look, val? Que entre el rock, perquè és una mica l'estil de la música de Susan, i d'una noia a partir de 30, val? Llavors hem inventat el nom de rockera pija, val? Que és aquest look que hem intentat buscar, saps? Una noia jove, però al mateix temps que sap estar i és elegant. Ja heu sentit el Flavio, un look senzill que busca l'impacte a través del color blanc. Però com ens pot beneficiar el vestuari en el moment de l'actuació? Ens pot beneficiar en que et tregui molt l'atenció. Clar, tingues en compte que són, el que tu dius, escenaris supergrans, són molt foscos, sempre són foscos els escenaris. I llavors, al veure aquest look blanc tan fresc, perquè clar, també hem de tindre la idea que el look, que no us el diré, és molt, molt fresc, val? És un look que no és el típic look d'una posada en escena, com pot ficar... Pues altra gent, no?, que van a buscar pues, algo molt... No és com altres anys, és una cosa molt simple, però al mateix temps superelegant i superatraient. L'estil dels dissenys del Flavio parteixen de les seves pròpies obres d'art. Tot va començar aquí, amb quadres que ja parlen de moda, i ell sabia que acabaria seguint aquest camí. Com podeu veure, com que tot porta relleus i perles, estràs i tal, i teixits, pues és això, perquè vaig voler plasmar la col·lecció de samarretes de Flavio Couture, vaig voler plasmar tots aquests relleus, val? I llavors per això vaig fer tot el que fica perles, purpurines, relleus, estràs i tot això. Va ser més que res per fer una simulació del quadre, no? Per fer que tu tinguis una samarreta a casa i pensis que és un quadre meu i a mi ja em fa il·lusió, saps? El Flavio compara el seu estil amb el dels anys 50, però assegura que no té un patró totalment marcat. Creu que tot està inventat i no té manies. Pot combinar tots els elements que a primera vista poden semblar inversemblants. Sempre ha estat un apassionat del disseny i ara que fa poc que ha començat, té l'oportunitat de vestir la Susan Giorgi al Festival d'Eurovisió, un dels aparadors més grans d'Europa. És molt mediàtic, no? Sé que milions de persones veuran el que li ha fet a la Susana, tant a la semifinal com a la final, que segur que anirà, i com a les festes que anirà, que també anirà vestida per mi. Pues és molt, molt bèstia, no? El Flavio està treballant molt dur per fer-se un nom tant a nivell nacional com internacional i de moment no li va gens malament. Ha tingut l'oportunitat d'exposar les seves obres i part de la seva col·lecció a Miami, Boston i Nova York. I després d'Eurovisió encara té més projectes. La propera parada serà Suïssa. Aquí és molt petit, Andorra. Val? Molta gent em diu, per què et quedes aquí? Tal? Bueno, jo em quedo aquí perquè visc aquí, m'agrada estar aquí a Andorra, i amb el sentit de que si entre tota la gent que estem aquí a Andorra, que podem fer coses, no les fem, llavors, clar, tu dius, Andorra, que avorrit, que avorrit. Si tu vols, fes coses perquè Andorra sigui divertit, no? Jo estic molt content ara d'aquests viatges i de presentar el que fem, perquè la gent pues, ara es dona compte que, per exemple, a Andorra hi ha dissenyadors, i hi ha artistes, i que Andorra existeix, m'entens? I que es poden fer mil coses, no? En projectes tenim moltíssims. Com podeu comprovar, el Flavio no ens deixarà veure com seran els vestits de la Susana i de les coristes.
però si coneixem amb quins teixits treballa, potser ens fem una idea més acurada. Tot el que sonen brodats antics, això m'agrada moltíssim, perquè jugo molt amb això, amb teixits molt simples, jugar amb teixits així més, com et diria, més nobles, no? I més... m'agrada molt aquest contrast, m'agrada. No busco res diferent ni res, ni segueixo cap moda tampoc, m'entens? Perquè jo crec que les modes ja estan totes inventades. Mentre tu estiguis molt clar el que t'agrada i com ets i com et sents, jo suposo que el que portis, com si vols portar un sac al cap, superbé. Jo crec que és la persona. La persona és la que ha de portar la roba, no la roba que t'ha de portar tu. Aquesta faldilla de tul blanca i aquest vestit negre seran alguns dels elements que la Susan farà servir un cop arribem a Moscou per promocionar-se en el marc del festival. Però pel que fa a la posada en escena, haureu d'esperar fins al 12 de maig per saber com serà el vestuari de la nostra artista. El que sí ens avança el Flavio és quina serà la tendència aquest any a Eurovisió. Els nois aniran ben curtes, els nois ben amb descamisadets i vinga. Texans trencats, ja veuràs. Hi haurà molt texà trencat. I les noies, ja et dic, curtetes, curtetes. Aquest any el Festival d'Eurovisió se celebra a la ciutat de Moscou i l'organització ha declarat obertament que volen marcar un abans i un després en la història del Festival d'Eurovisió. Com? Doncs l'escenari és la seva principal arma perquè és espectacular. Us avancem una animació perquè us feu una petita idea. Susana, la Marian i l'Olga. Totes quatre acompanyaran la Susan a la posada en escena del proper 12 de maig i esperem que també a la del 16 a la gran final. Serà una aposta senzilla en què s'han prioritzat les veus per sobre de la coreografia. Aquesta és la primera trobada que es va produir entre les noies i la Susan i, com podeu comprovar, de seguida hi va haver bona sintonia entre elles. Són quatre de les millors coristes del nostre país veí. Estan acostumades a les actuacions en directe. En el cas de la Belinda, va fer de corista de la Marta Roura, de la Jenny i de la Gisela. Per tant, ja té experiència de sobres en el món eurovisiu. A més, tant la Belinda com la Susana van fer de coristes quan David Civera es va presentar al Festival Europeu de la Cançó l'any 2001 amb Dile que la quiero, tema que va assolir la sisena posició d'entre 23 països. Les quatre tenen molta experiència tant en l'àmbit del directe com en el televisiu, dos dels requisits més importants a l'hora d'assegurar-nos una molt bona feina el proper 12 de maig a l'escenari moscovita. Some.